Doncs això, que volem canviar-ho tot, que volem capgirar la manera com s'han fet les coses en aquesta ciutat per convertir-la no en el millor aparador del món, sinó en la millor ciutat del món per les veïnes que hi vivim i també per a aquelles persones que necessiten refugi. I això implica, per tant, qüestionar els privilegis dels grans propietaris per garantir el dret a l'habitatge, implica promoure el decreixement turístic i el decreixement de la contaminació atmosfèrica i també fer que els beneficis reverteixin en totes i no es quedin en mans d'uns quants. Només d'aquesta manera farem la Barcelona de la gent i els barris. L'1 d'octubre és el camí, ens demostra que sense la força de la gent i sense el compromís no podem avançar en les polítiques necessàries, en les mesures necessàries, i són necessàries per una qüestió de justícia social. Per tant, necessitem forces que sàpiguen dir que no, que sàpiguen plantar-se quan sigui necessari i que també sàpiguen arribar a acords quan sigui necessari. I per tant, en aquest punt, la CUP és clau. Per una Barcelona d'esquerres, per una Barcelona ecologista, feminista, nacionalment compromesa, per una Barcelona valenta, el 26 de maig, vota CUP.